Estant aquesta noble Magdalena en el fervor de les seues festes, es començà a divulgar la gran fama de predicador del Senyor. I un dia, que en presència d'ella es parlà en veu alta de la bella eloqüència de sa senyoria, s'encengué tant en el desig d'escoltar el Senyor que va decidir acudir l'endemà a la seva predicació. Quan sa majestat arribà per predicar i pujar a la trona, mirà de fit a fit aquesta Magdalena en aquells ulls de clemència, tirant-li una saieta d'amor dins del cor. I ella, sentint-se així nafrada i atreta, estava tota alterada de nous pensaments.